Doncs vinga, ara sí, recuperem aquesta connexió en directe amb el Poblenou, amb la Superilla, perquè avui han començat a implantar-se aquests primers canvis pactats amb els veïns i de moment encara no implicant cap canvi de mobilitat pel que fa a Sara López als cotxes ciclistes ni vianants. Doncs no, no hi ha afectacions de mobilitat perquè principalment el que s'ha començat a fer avui és una nova senyalització dels espais destinats per a vianants. Es tracta d'una primera fase d'aquests canvis que s'han pactat entre Ajuntament i veïns i com podeu veure aquí, ara mateix el que s'ha dibuixat són unes rodones de color groc, precisament en aquestes rodones s'instal·laran bancs i cadires al llarg d'aquesta setmana i són unes rodones que s'afegeixen als cercles blaus que ja hi havia en aquesta zones. Una, un altre dels canvis que s'han fet aquest matí avui han començat aquestes obres de senyalització. Un altre dels canvis que s'han fet ha estat una ampliació del carril de trànsit. Recordem que des de que es va començar la superilla hi han hagut certs, certes confusions i els autobusos tenien dificultats a l'hora de girar a les cantonades i aquest és un dels motius pels quals s'ha ampliat els carrils de trànsit. uns canvis que avui s'estan fent al carrer de Sancho de vila i a Ciutat de Granada, però que al llarg de la setmana s'aniran ampliant a tota la superilla i com sempre hi ha detractors i veïns que estan a favor d'aquesta superilla. Ens explicaven els que estaven a favor que estan contents perquè senten que ara sí que l'Ajuntament els ha escoltat, però els que ja estan en contra diuen que no volen canvis, sinó que volen que treguin la superilla. Nosaltres aquests canvis eh, els veiem en positiu perquè aquests canvis eh, signifiquen doncs, eh, urbanitzar en una primera fase, eh, posant llocs d'estada a, a tota la zona de la Superilla. Estan planificats per la segona fase, són per exemple el parc infantil, eh, pistes esportives o pistes de ping-pong, eh, bàsquet... Per nosaltres no és vàlid. No és vàlid. Nosaltres el que demanem és que, la, la que, que aixequin, que la donguin per acabada. La prova pilot, que suposem que amb els tres mesos que han passat eh, hi ha un nombre molt alt de veïns que estan en contra, en contra perquè surtin perjudicats. A partir de la setmana vinent es plantaran també uns arbres, uns arbres com els que hi ha a la plaça de les Glòries, que són de testos grans perquè siguin més estables i no es puguin moure fàcilment. I durant aquestes dues setmanes doncs, es treballaran en, en aquestes noves senyalitzacions i serà en una segona fase, que encara no té data concreta, quan es faran els canvis que corresponen a la mobilitat. Un d'ells, recordem, que és que, per exemple, al carrer de Roc Boronat, els autobusos puguin creuar la super i no com fins ara que l'havien de, de, vorejar. És un dels canvis també que reclamaven els veïns que, perquè deien que s'havia dificultat el pas del transport públic tenint en compte la quantitat de línies que passen per aquí. Doncs a partir d'avui tenim no, ja nova senyalització a la superilla, sobretot als espais destinats per als vianants. Gràcies, Sara.